Durant dos caps de setmana s'han produït actes incívics al camp municipal de Ripoll, en el qual s'està fent el camí de gespa. Els autors dels fets haurien llançat pots de cola sobre la gespa nova i algunes de les màquines que treballen al camp. També haurien rebentat alguns dels sacs de sorra de les obres, uns fets que han provocat sobrecostos a l'Ajuntament. Bueno, de moment portem uns 5.000 euros més gastats amb diferents coses que han passat. Estem parlant de que no és pintura el que tiren, sinó que és cola, que és molt, molt difícil de treure, i sobretot a la gespa doncs, bueno, vol dir substituir el que estan espatllant, que bueno, el que farem és actuar amb duresa i amb contundència. Llavors, des de l'Ajuntament intentarem buscar solucions a això, i de moment estem, bueno, la policia té unes imatges que ens van passar alguns veïns, el que és difícil de saber en principi amb aquest tipus d'imatges a veure qui són, però sabem que és un grup de gent. Tanmateix, els fets de moment no afectaran el termini d'execució de les intervencions al camp municipal i es podrà reprendre l'activitat esportiva en el temps previst. Això ens han redarit migdia, entre els dos cops, migdia més o menys, i llavors hi ha els dos dies de pluja que també han hagut de parar les obres, però ara estan treballant dissabtes i diumenges, per tant, els plaços era final de mes, això havia d'estar, i de moment anem sobre això. Aquests dies ja ha començat la instal·lació de la gespa al Camp de Baix, una zona més oberta que preocupa la regidoria d'Esports. Tanmateix, Isern ha assegurat que en ser un espai més obert podran tenir-lo més controlat i evitar-hi actes incívics com els dels últims caps de setmana. L'Ajuntament està estudiant mesures per tal que no es repeteixin les bretolades al camp municipal.